En aquest Ben Dit explicarem quins recursos tenim disponibles en línia per a resoldre els dubtes de gramàtica. Per a les qüestions gramaticals més rellevants i freqüents, podem consultar la Gramàtica 0, el millor ús amb la mínima gramàtica, que trobarem en la pàgina web del Servei de Política Lingüística de la Universitat de València. Es tracta d'una presentació molt pràctica, explicada de manera senzilla i gradual, i sense tecnicismes. Si volem fer-ne un tast còmode i audiovisual, podem començar mirant els vídeos de Ben Dit, que aborden les qüestions fonamentals i de més freqüència. També els trobarem en la pàgina del Servei de Política Lingüística. Finalment, en aquesta mateixa pàgina podem fer-nos un test ràpid i diagnosticar-nos els punts forts i dèbils en l'ús gramatical. Així sabrem exactament quins aspectes cal que reforcem i que ens remetran a les fitxes corresponents de la Gramàtica 0 o als vídeos de Ben Dit. Si preferim el format més tradicional o volem informació més general i completa, podem consultar en línia la Gramàtica Normativa Valenciana de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Té 409 pàgines, accessibles en PDF. Presenta de manera raonada la normativa i comenta les variants històriques i pròpies dels diversos parlars i també, quan és el cas, les diverses possibilitats normatives. I també tenim en línia la Gramàtica Essencial de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans. Ofereix un resum de les qüestions fonamentals en 32 temes i en una sèrie de quadres breus. En la descripció del vídeo trobarem tots els enllaços dels recursos que hem comentat.